Producto. Ja si el Joan de creació, si no, no se sentirà bé. Actual, señor Tècnic. Per a recordar quan s'arriba la directiva les singularitats, l'acordar, etc., les despertades, aquelles coses que als valencians i a les valencianes ens agrada fer amb la pólvora i amb el foc. Som un poble mediterrani i també europeu, i som un poble de foc, i esperem que el pròxim diumenge siguem un poble en massa que voti el bloc. I per això teniu els candidats, candidat i candidata, que vos explicaran el sentit d'esta campanya que ha fet el Bloc Jove. Està així, Vicent? El Bloc Jove, esta campanya interessant per a aproximar el que és Europa a la ciutadania. Com diu Enric Nomdedeu, Europa és tan important com el fet de tirar una traca quan se casa algun familiar nostre. I això és Europa, restaurants, moltes coses, però el foc també és Europa i anirem a Europa, i quan els nostres eurodiputats estiguen allí, anirem a Europa i tirarem una traca més gran que la que en tira avui. Exactament, això és el que farem. Els grecs mengen iogurts, els finlandesos mengen salmó, els valencians tirem traques. És la nostra manera de ser europeus. Som valencians i som europeus i és una mateixa cosa. És indissociable. Per tant, nosaltres volem viure la nostra valencianitat i la nostra europeïtat a temps complet. I quan és temps de festa, toca tirar traques. Quan és temps de treballar, treballem i treballem molt i aportem molt. Per tant, la part de la nostra festa també ha de ser una festa europea. Els valencians, les valencianes, som europeus i a Europa se tiren traques. Res, el Bloc Jove ha vingut a dir que necessitem que la directiva europea reconega les nostres expressions populars, les nostres festes que utilitzen foc. Som un poble de foc i per això necessitem també una veu que necessitem que Nomdedeu estigui a Europa i que no passen episodis tan lamentables com este, que hi hagi una directiva que isca d'Europa sense reconèixer-nos com a poble, com a país valencià, que damunt hagi de passar per Madrid i que ara, quan ha arribat el moment de negociar la Generalitat Valenciana, el conseller Serafín Castellanos se'n vaig a Brussel·les, on ahir els populars i els socialistes valencians ja havien venut tot el peix. Per això necessitem que Nomdedeu estigui allí, a l'Europarlament, per a aquestes coses no passen. Ah, sí, Quimot, és més de sol? Que bones que eren les bàsquet.